Bueno, bona tarda a tots i gràcies per venir. La veritat és que és un plaer que ens acompanyeu. El seminari que avui tindrem ocasió de seguir és un seminari que organitzem, un seminari d'educació que diem, s'organitza en el marc del màster de dificultats d'aprenentatge i trastorns de llenguatge i és un cicle que abans es deia seminari que fèiem a les diferents seus que l'AOC té pel territori. No? I passo a presentar-vos a la ponent d'avui, la Marta Massaguer, que és psicòloga i màster en neuropsicologia infantil i del desenvolupament. És una persona pràctica que té molta experiència atenent a nens i entre ells, entre els diferents trastorns, a nens amb dislèxia. Treballa a la unitat de trastorns de l'aprenentatge, l'UTAE, que està vinculada a l'Hospital Sant Joan de Déu, i és també professora del màster de dificultats de l'aprenentatge i trastorns del llenguatge. I ens parlarà, doncs, crec que d'una cosa que ens interessa, que és, moltes vegades ens parlen de què és la dislèxia, de com avaluar-la, no? Doncs avui ella, que té un bagatge pràctic, ens parlarà sobre com intervenir. ¿Vale? El format d'aquest seminari sempre és la ponent té una hora per exposar, fer l'exposició, i després tenim mitja hora de preguntes. Llavors, us animo a que quan acabem, doncs tenim, ja que tenim un temps dedicat a això, que l'aprofiteu al màxim. Si teniu qualsevol dubte o qualsevol cosa que vulgueu comentar, que li la pregunteu. Vale? Moltes gràcies. La presentació d'avui l'he dividit en dues grans parts. Sé que el títol és intervenció i em centraré més en la part d'intervenció, però no podia començar a parlar de què fer amb un nen amb dislèxia si abans no teníem un mateix punt de partida tots junts. Perdó. Per tant, faré una primera part més d'introductòria, breu, prometo que seré breu, a més de concepte, perquè tinguem tots clars alguns aspectes i a partir d'aquí puguem anar entenent què és el que proposo per intervenir amb aquests nanos. Anem doncs a la introducció, a la presentació, a la introducció breu. Tenim dislèxia com un trastorn neurològic que produeix una dificultat inesperada a l'hora d'aprendre a llegir i escriure. I diem inesperada per un senzill motiu, perquè apareixen nanos que han rebut una escolarització normal, han tingut una formació, se'ls està donant una instrucció en lectura i escriptura, que tenen una intel·ligència normal, que hi ha cap trastorn neurològic o cap dèficit sensorial que ens pugui explicar perquè estan tenint aquesta dificultat a l'hora d'aprendre a llegir i escriure. És una dificultat específica per l'aprenentatge de la lectura i l'escriptura, que, com us deia, té un origen neurobiològic i la clau o és conseqüència d'un dèficit en el component fonològic del llenguatge. Què vull dir amb això? Tenim aquí representat dos cervells, dos hemisferis esquerres, veiem aquest cantó d'aquí, i on hi podeu veure les àrees, en el que està més a l'esquerra, podeu veure les àrees que s'activen en normolectors quan estan fent una tasca lectora. En la figura que teniu més a la dreta, podeu veure les àrees que s'activen quan un nano amb dificultats lectores està fent una tasca lectora. Com podeu veure, difereixen bastant. El que veiem és que hi ha una hipoactivació en aquelles àrees que haurien d'encarregar-se de fer aquesta tasca. I aquests nois activen altres àrees que no estan destinades a això i que per això són menys funcionals o fan que aquesta lectura no sigui òptima i no sigui l'esperada. És el trastorn que està més estudiat, que s'ha publicat més, segur que tots en hem sentit a parlar, de tots els trastorns de l'aprenentatge, és el que té més publicacions. S'ha determinat que hi ha un factor genètic, un component genètic, inclús hereditari. Sabem que les famílies on el progenitor, un dels progenitors, doncs va tenir dificultats lectores, és molt més freqüent o més probable que un dels fills en tingui. I també sabem que quan hi ha un nano detectat de dislèxia o de dificultats lectores, és més probable que els seus germans també puguin tenir aquest tipus de dificultat. I això està ben detallat i està descrit a la literatura. I la prevalència oscil·la entre el 4 i el 15-17%, segons l'estudi, segons els criteris que facin servir. Això, si ens parem a pensar un moment, vol dir que en cada classe, en una aula de 25 alumnes, tindrem entre 1 i 4 nens, entre 1 i 3 nens,
que patiran aquest trastorn, en major o menor mesura. Per tant, hem de tenir en compte, i és algo que hem de tenir en compte, la nostra docència diària, perquè és relativament freqüent. Com és el perfil d'aquests nanos? Què és el que veiem en aquests nens? Doncs, com us deien, són nanos que la seva lectura doncs, és més lenta, és una lectura doncs, amb bastantes errades, amb moltes dificultats en precisió lectora, i a més són nanos que sembla que no acaben d'adquirir l'ortografia per molt que la treballen. El que ens diu la literatura també, la literatura científica, és que trobem alguns altres aspectes, algunes altres sintomatologies. Per exemple, són nanos que freqüentment, no tots, però els costa accedir al lèxic. Què vull dir amb això? Que els costa trobar la paraula en el moment, la paraula oportuna en el moment precís, o la paraula precisa en el moment oportú. Són nanos que diferenciaran perfectament entre predicat i preposició, però que potser es confonen i utilitzen una altra paraula, tot i saber el concepte. I a més també hi ha molts estudis que ens diuen que són nanos que els costen d'automatitzar les seqüències verbals. Això són doncs, aquestes seqüències, aquestes cantarelles que ens sabem de memòria, com l'abecedari, els dies de la setmana, mesos de l'any, les taules de multiplicar. I és molt freqüent que quan hi ha dificultat lectora també hi ha dificultats en això. I per una altra banda, crec que una idea clara i clau per entendre doncs, la intervenció que després us explicaré és que és un trastorn crònic que no es cura i que és veritat que va canviant al llarg de l'edat i va canviant al llarg de l'evolució del nano i la sintomatologia és diferent i per tant el que hem de treballar és diferent, però sempre hi és. A vegades no serà tan evident, però sempre hi és, sempre ho serà. Això era la teoria i ara us passem a la pràctica. Us he portat dos àudios de dues nenes, la Júlia i la Nayara, que llegiran el mateix text. Una d'elles és dislèxica i l'altra no, i es tracta de que penseu a veure si sou capaços de veure-ho. Vam escoltar la Júlia. El viejo tren está ahora en un museo. Una sala espaciosa, caliente, limpia, cuidada. Ya no salí a trabajar. Ya ha terminado el periodo de fiestas y conmemoraciones. Ahora está ahí quietecito esperando que llegue el atardecer, porque en esos momentos vienen sus amigos a visitarle. Primero, un rayito de sol entre las ventanas, la caricia del viento, el jilguero, la golondrina, que hace su nido en un hueco. En un huequito del tender. Anem a veure la Nayara ara. El viejo tren está ahora en un museo. Una sala espaciosa, caliente, limpia, cuidada. Ya no sale a trabajar, ya no sabe trabajar, ya ha terminado el periodo de fiestas y conmemoraciones. Paro aquí. Teniu, què us sembla? Quina de les dues té dificultats lectores? Segona, la Nayara, que li entra fins i tot tos, pobra. Aquí m'agradaria que penséssiu per un moment. La lectura és una lectura fluida, la de la Nayara? No és fluida, hi ha moltes errades de mecànica, és lenta. Plantegeu-vos un moment què passa a les tardes, quan arriben tant la Júlia com la Nayara a casa, es posen a estudiar per l'examen de medi, i clar, quan la Júlia ja doncs, porta, ha fet el primer tema i ja està acabant l'esquema, la Nayara encara està llegint la introducció, i a més està esgotada. Una mica és perquè ens poséssim, ja sé que en teniu a l'aula, sé que la majoria sou mestres, però m'agrada posar exemples d'aquest tipus per això, per situar-nos una mica, no? De veure realment què és el que suposa. Anem a veure com és l'ortografia d'aquestes dues nenes. Són dues nenes del mateix curs que han rebut la mateixa instrucció, que els pares estan igual d'implicats, que han treballat igual a casa, val?
No sé si es veu, la Júlia potser té algun dubte i senyala i acaba corregint alguna errada, i la Nayara fa doncs, algunes barbaritats, si se'm permet dir, perquè fan mal a la vista. Quines conseqüències pot tenir això en els aprenentatges? Tindrà conseqüències només en l'aprenentatge de les llengües? Tindrà conseqüències a medi, com us deia abans, a matemàtiques, perquè us comentava les taules de multiplicar probablement les automatitzaran, a l'hora de fer una lectura col·lectiva davant de tota la classe, a l'hora de fer una comprensió lectora, quan la Júlia ja ha acabat de, ja va per la pregunta 3, i ara encara està llegint el text. Llavors, les adaptacions o les ajudes que necessiten aquests nanos a l'aula i la intervenció que hem de fer ha d'anar dirigida a tots aquests àmbits, no només ens podem centrar en lectura i escriptura, haurem de fer alguna cosa també en altres àmbits, ara ho veurem. Dit això, ha sigut breu, no?, més o menys. Dit això, anem a veure què us explico sobre la intervenció. El primer que us diré és que la intervenció ha d'estar basada en l'evidència científica. I dic això perquè, malauradament, encara ens trobem en molts casos en els quals es proposen o s'oferten tractaments que no estan validats o que no tenen cap base científica. Em refereixo a tractaments doncs, més del tipus visual, més del tipus auditiu, més d'entrenaments més motors, o entrenaments fins i tot de modificacions de la dieta i de la ingesta. Aquestes teràpies, parlo referides a la dislèxia, a l'hora de curar o tractar una dislèxia. Doncs o bé no tenen cap estudi rigorós que en demostri l'eficàcia, o inclús hi ha estudis que diuen que no ho són d'eficaços, que hi ha una manca d'eficàcia. Clar, sé que mal no fan, és a dir, el nen empitjorarà, però sí que, com veureu més endavant, el que ens permeten o el que impedeixen que aquest nen pugui començar un tractament adequat a temps. Veureu que hi ha un període crític en el qual treballar amb aquests nanos ens donarà molts fruits en un futur, i si l'estem passant aquest temps està fent una altra cosa, està impedint que aprofitem, no?, aquest període on el cervell és més sensible i és més flexible i pot millorar. I això, he portat uns quants articles, no us vull avorrir amb articles, però perquè veieu que el que dic doncs, està descrit a la bibliografia, a articles en revistes de prestigi com aquesta, la revista Pediàtrics, que és de renom, articles en revistes d'oftalmologia, com aquesta d'aquí, que tots venen a dir una mica el mateix, que a part tractar una dislèxia no hi ha evidència de que això funcioni. El mateix amb els tractaments motors i amb els tractaments auditius. El que està basat en l'evidència, la intervenció que està basada en l'evidència, compta amb el suport, doncs, o bé de, com us deia, revistes de prestigi, organismes internacionals, guies de consens, que ho suporten i que ho avalen. Què és el que ens diu? Què és el que ens diuen aquestes revistes i aquests organismes? Doncs que s'ha d'intervenir en tres grans àmbits: a la família, en el nen i en l'escola. I ara els veurem tots tres. Començo per la família. Què cal fer amb els pares? Què hem de fer amb, quin ha de ser el missatge que hem de donar als pares? En primer lloc, psicoeducació. Per psicoeducació entenc, o vull entendre, que els pares han de comprendre, han de rebre informació rigorosa sobre el trastorn, si cal, per escrit. I a més, se'ls ha d'explicar als pares, per poder ajudar el seu fill, han d'entendre què li succeeix, què és el que li passa. Per tant, doncs això, hem d'oferir informació per escrit, si cal, i això serà un procés cíclic. No ens val que una vegada ens assentem amb els pares i li expliquem, mira, al teu fill li passa això, sinó que segurament al llarg del temps, al llarg dels mesos, s'aniran trobant amb problemes, ens aniran comentant, els aniràs explicant i els hi vas explicant moltes vegades el mateix perquè ells vagin construint el seu propi coneixement i vagin acabant d'entendre el que és el trastorn. L'altre gran objectiu que hem de tenir és que els pares han d'entendre que el seu objectiu no és tant treballar la lectoescriptura, no és fer de mestres, sinó que és
posat tots els seus recursos en preservar l'autoestima dels seus fills. Aquesta imatge és d'un llibre que us he citat després a la literatura, a la bibliografia, perdó, i m'agrada molt perquè es veu el pobre nen, no?, com li van carregant la motxilla de lletres i lletres i de llegir, i a vegades, amb tota la bona intenció, els pares els troben en aquesta situació, que volen treballar, que està molt bé, perquè saben que el fill doncs avançarà com més treballi, però s'obliden de tota l'altra part i se centren molt en el dèficit, en el que li costa, i no en tot el que no li costa. I el nen doncs és un global i és més que una persona lectora, sinó que la clau, jo crec que els pares han d'entendre que han d'ajudar-lo a trobar els seus punts forts, activitats on ell doncs, se li donin igual de bé o millor que els altres, i valorar sobretot aquest treball i aquest esforç, que és el que després el farà compensar les seves dificultats en un futur. No és fàcil, però la idea és que acabin de trobar el punt just entre exigir i sobreprotegir, que ja és una tasca bastant difícil. Per tant, els pares que se centrin més en aquesta part és la recomanació principal que nosaltres fem. I això ho diem perquè en els hi ha molts articles que el que et diuen és que a l'edat adulta, aquests nanos, les dislèxies van associades a alguna mena de trastorn afectiu o de més de tipus de dificultats d'autoestima i més en aquesta línia. I l'altre gran objectiu dels pares és aconseguir que al voltant de la lectura doncs hi hagi un ambient positiu i que els nens en gaudeixin de la lectura. No tant que el nen treballi... És a dir, jo sempre els dic que és millor que llegiu dues pàgines però que ho feu a gust, que no que en llegiu 10 i amb baralles i plors i no val la pena. No? El que heu d'aconseguir és que el nen no acabi rebutjant la lectura, com no, aquesta de la imatge que diu jo les lletres no les vull ni regalades. Moltes vegades ens hi trobem, això, que acaben rebutjant els nanos. Fins aquí els pares, anem a veure què cal fer amb un nen, quan tenim un nen i podem treballar amb ell, a vegades en petit grup o a vegades en individual, què podem fer? El primer de tot, com sempre, ja ho veureu, psicoeducació. El nen també ha de rebre informació, de saber què li passa. A vegades els pares ens ho pregunten o ens ho pregunteu, li he de dir, li he d'explicar, i nosaltres apostem per sí, per explicar-li. Principalment perquè ens trobem amb molts nens que potser no t'ho diuen, però la que comences a parlar amb ells, el primer que et diuen és que jo sóc tonto, i clar, per això no, és que l'ortografia no me'n surto, però és que sóc tonto. I trencar això i separar això, no, explicar-li bé què és el que et passa i què és el que no et passa, els baixa... pensem que sempre és positiu per a aquests nanos. Evidentment ens adaptarem al seu nivell, a l'edat i al nivell cognitiu i el que pugui entendre. I després, clar, també hem d'intervenir de forma específica a la lectoescriptura. Us he portat també aquest article, és una mica és de fa temps, és del 2003, si no recordo malament, però em sembla bastant emblemàtic i podeu veure també, tornem a veure tres hemisferis esquerres, és un estudi en ressonància magnètica funcional, i teniu doncs tres imatges. En la primera veiem com les zones que s'activen en nanos normolectors quan estan fent això, una tasca lectora. Al mig podem veure les zones que s'activen en nanos dislèxics que encara no han treballat, que no han fet cap mena d'intervenció. I al final veiem a les zones que s'activen en nanos dislèxics que ja han fet després d'una intervenció. Si us hi fixeu, s'assemblen bastant a les que esperaríem en normolectors. Això és bastant esperançador. Estudis d'aquests n'hi ha més, però aquest penso que és bastant és dels més emblemàtics. Per tant, és esperançador, no? Ja, si treballem, tindrem resultats. Com us deia, hi ha bastants estudis que ens expliquen això i que tenen troballes en aquesta línia. En resum, què és el que ens diuen? Doncs que els nanos que tenen dificultats o a l'hora d'aprendre la lectura i l'escriptura, o els nanos en risc, nanos que ja sospitem que en un futur és possible que en tinguin, que tinguin aquestes dificultats, necessiten una instrucció extra a l'hora d'aprendre a llegir i escriure. I aquesta instrucció ha de ser més explícita, més intensiva
el més estructurada i gradual possible i, a més, el més lúdica possible. Toma ja, no? Que ha d'estar basada en treballar la consciència fonològica, el coneixement alfabètic i les lectures repetides. Ara us explicaré. La idea important aquí, penso que és que no hem d'esperar que el nano fracassi, no hem d'esperar que el nano estigui en un tercer, quart de primària amb un nivell lector molt baix per començar a treballar amb ell, sinó que inclús a edats molt primerenques, quan ja veiem que té més risc de patir una dislèxia, ja podem fer feina, ja podem començar a treballar. Que després no era una dislèxia, fantàstic, perquè li hem donat una empanteta i s'ha posat ràpidament al nivell esperat. Que ho era? Doncs hem aprofitat aquest temps tan valuós que us deia, aquest període crític que tenim per treballar. I aquí us he dibuixat una línia de temps a baix, des de P5, 5 anys fins a l'edat adulta, i el que veiem en els estudis és que, doncs això, 5, 7, 9 fins als 9 anys aproximadament, si treballem de forma... O sigui, és a dir, en aquesta etapa hi ha molts estudis que et diuen que si tu treballes de forma específica la lectoescriptura obtindràs uns bons resultats en un futur. Passada aquesta etapa, no és que no hi hagin estudis, no és que, però cada vegada n'hi ha menys. Com més gran es fa el nano, menys estudis... menys resultats troben els estudis. Llavors nosaltres proposem canviar una mica l'enfoc d'intervenció, acomodar-nos al dèficit i ajudar-los a buscar estratègies per compensar aquesta dificultat. I he organitzat així la intervenció. Llavors m'agrada parlar de 5 nivells d'intervenció. Treballar la consciència fonològica, la correspondència de cada grafia en cada fonema, la velocitat lectora, l'expressió escrita, l'ortografia, la part més escrita, i el que he titulat estratègies compensatòries. Són diferents nivells, són diferents etapes, que no tenen per què ser completament... Sí que són consecutives, però algunes poden anar a cavall, algunes poden estar solapades. No és un nivell que quan superes una pantalla passes a la següent. Anem a veure la primera, consciència fonològica. Suposo que ja, com tots ja sabreu, la consciència fonològica és l'habilitat per segmentar o manipular els sons de la parla. Un nen de ben petit, si tu li dius quants sons té la paraula peu, sense conèixer les lletres, és capaç de saber que la pot tallar en trossets petits. E-U. Si tu dius peu, comença igual que pol, són capaços de veure-ho. Doncs això és la consciència fonològica. I aquests nanos, en risc, aquests possibles futurs dislèxics, fallen en això i els hi costa, no els hi és fàcil. Quins exercicis podem fer per treballar-la? Doncs exercicis de rima, tot amb imatges, aquí no entren les lletres. Doncs rima, quina paraula rima amb gall? Gos o cavall? O exercicis on li preguntem quina paraula és més llarga o més curta, matamosques o casa. Exercicis on hagi de comptar sons, com us deia abans, no? Quants sons té la paraula peu? Aquí us he portat un petit vídeo. M'has de dir quants sons tenen. Ho apuntarem a sota. Per exemple, què és això? Gos. Hem de comptar so per so. Mira. G. O. S. Quants sons són això? 1, 2 i 3. Posa un 3 aquí. Molt bé. Aquí. A sota de gos. Li posaria aquí. Aquí sota li posem un 3. Bé. I aquí què tenim, Nil? Com li costa? No li és fàcil. Quants són? 3. Molt bé. Ara fem aquest. Aquest el saltem. El fem després, vale? És molt difícil aquest. I aquest? Quants sols té? Pi. No. Ta.
aquest? Sí. Doncs hem d'anar més a poc. Pilota. Pi. I. I, molt bé. No. L. I. A. O. O. A. Quin falta? No sé. Què més? Doncs els exercicis on hagin de buscar el so inicial, no? Comencen igual, sol i serra. O buscar paraules que comencin per un determinat so. Després l'exercici d'identificar, no? De preguntar-li, sentim el so b a la paraula arbre? O sentim, o quin és el tercer so de la paraula arbre? I us he portat un petit vídeo també. Un tauró. Un tauró. Difícil, eh? Que sentim el so... Rrr, a tauró. Tauró, sí. Sí, molt bé. Intentar fer-ho el més lúdic possible, dèiem, no? Doncs creativitat i... Exercicis d'omissió, treure sons, no? Si li trec el so l a la paraula blanc, què em queda? Banc. Exercicis d'unir sons, s, o, l, quina paraula tinc? Sol o gol? Val, també hi ha alguns estudis que ens diuen que és positiu accentuar el punt o el mode d'articulació per fer-los conscients de quan canvien de so. No? És donar-los pistes extra a l'hora de poder segmentar els sons. Per exemple, doncs, exercicis de llegir els llavis. No? Li pots fer... Quina paraula és? O jugar amb miralls, ajudar-los a veure, donar-los pistes extra, com us deia, per segmentar els sons. Una vegada ja tenim dominada aquesta habilitat, o mentre ho estem fent, podem començar ja a introduir les grafies, com representem aquests sons amb grafies. Es tracta, doncs, això de relacionar el so amb la lletra, i d'això, el que us deia, es tracta de donar-los més pistes per poder-ho recordar. Podem donar pistes, doncs, semàntiques, la R de Ramon, pistes aquestes típiques, no?, més visuals, la S de Serp, i pistes articulatòries. Un altre tipus d'exercici és donar un grup de paraula, perdó, de lletres o síl·labes i que formin una paraula i que endevinin quina paraula és. I també tinc un exemple. Les lletres i formes molt ràpidament una paraula. Preparat? Llestos? Ja! A veure com va això. Està segur que va així això? Fixa-t'hi bé. Fixa-t'hi bé que no està bé. Aquesta és la primera, no? Oh, que fas una cosa aquí. Paraules omplir buits, no? Paraules on falti una lletra. Aquest, vale. Exercicis també tipus descodificar o codificar síl·labes simples, que això doncs, pot ser llegir... llegir un text o llegir síl·labes, però podem fer-ho també una mica més lúdic, una mica més divertit. El negre vols tu? Sí. I per mi el vermell. Vale, qui comença? Comença tu, vinga, digue'm en un. Fu, que ho he dit bé. Vale, ara tu. Aquesta no sé encara. Va. Molt bé, ja la pots marcar. Vinga, ara tu, senyala'm. I això es pot fer a la inversa, també. No? Pots dir-li, senyalar, perdó, dictar i que l'hagi de trobar. Vale, fins aquí, consciència fonològica. Comencem ja en el que en diem lectures repetides. Bueno, anem a treballar la velocitat lectora i això es fa mitjançant lectures repetides, que és simplement llegir moltes vegades les mateixes estructures sil·làbiques. Es tracta d'això.
Això ho podeu fer agafant un llibre i llegint-li, que llegeixi cada dia la mateixa pàgina i cronometrar quan triga i veure com va millorant. El que passa que, si recordeu el que ens deien els estudis, és que ha de ser gradual, ha de ser a part, lúdic, gradual, per tant, és millor trobar alguna altra manera que sigui, que li anem augmentant la dificultat de forma més a poc a poc. Nosaltres fem servir hem fet unes fitxes, i el que fem, no? Hi ha diferents nivells, comencem per un nivell més bàsic, on fem, ha de llegir síl·labes directes, i després, no?, inverses. El que fem és que cada dia ho han de llegir una vegada i cronometrar quan triguen a llegir-ho. I el nano va veient com cada dia va automatitzant aquestes síl·labes, les va interioritzant i les va llegint més ràpid. Aquest és el primer nivell, que és síl·labes. Després hi ha paraules, em sembla que són 5 nivells i uns textos, vull dir que si veieu la fitxa aquesta ja conté trabades i estan organitzats, doncs això, que la dificultat es va augmentant de forma paulatina. Suposo que coneixeu també, hi ha alguns programes informàtics que van en aquesta línia i que treballen exactament el mateix, el binding i el glyphing, i són dos bons mètodes per treballar la velocitat lectora i fer la lectura més fluida. L'altre, el quart punt, és treballar el redactat i l'ortografia, perquè mireu, això és un redactat d'un nano de quart de primària amb un bon CI. No sé si sou capaços de llegir-ho, diu: este verano me lo estoy pasando bien y ha sido a veces aburrido, lo primero que hice fue ir 3 semanas al campus y me lo pasé genial, luego fui a la palia, fui en catamarán. L'ordre dels esdeveniments és correcte, però no hi ha... Què hi trobeu a faltar? Punts, exacte. A part de les errades ortogràfiques. Per tant, proposem treballar el redactat en primer lloc, comencem per treballar les frases, la idea és que primer automatitzi, no sàpiguen utilitzar, que cada idea es representi en una frase i amb estructures simples, i quan ja tinguin dominat això, podran començar a fer-ho una mica més complexa, fer frases subordinades i frases una mica més complexes. I també treballem l'estructura del text. Nosaltres ho fem servir molt a autoinstruccions, que us he posat aquí un exemple, però la idea és que tinguin clar que abans de fer un text no poden començar a escriure sense pensar ni què posaran ni com organitzaran, i que facin aquest treball previ, a part d'un treball de repàs al final per treballar l'ortografia, no? Però per repassar i per revisar. En quant a ortografia, la veritat és que és un tema que és bastant difícil de treballar amb ells, perquè per més que treballes és com donar-se cops de cap contra la paret, perquè és difícil, van incorporant molt a poc sí que és, i ens preocupa poc, almenys a mi em preocupa poc, perquè trobo que hi ha moltes eines i molts recursos que l'ajudaran a compensar-ho. Ara mateix al WhatsApp tu li dictes i ja t'ho escriu, per tant no penso que i tens correctors, doncs això, al mòbil dia a dia. Sí que apostem per treballar algunes normes bàsiques, tenir uns mínims, perquè no sigui tan dolorosa quan ho llegeix un altre. I sobretot ajudar-los a trobar d'alguna manera que puguin incorporar ortografia arreglada, ortografia que sempre és de la mateixa manera. Això els serà més fàcil. La que és totalment arbitrària, sense norma darrere, doncs els serà més difícil, però normes d'aquest tipus que sempre són iguals, doncs a la llarga les poden anar incorporant. La idea és treballar una norma, afegir-la, i quan està dominada anar-ne afegint una altra. Si li demanem totes de cop, no ho aconseguirem. I la idea és aquesta, anar-les treballant una a una. I l'últim bloc és treballar o mirar de dotar-los d'estratègies per compensar això. Com us deia, fomentar que treballin amb eines tecnològiques com els correctors o potser amb programes lectors informàtics. No sé si coneixeu l'existència. Hi ha alguns programes que el que fan és que quan tu li introdueixes un text en l'ordinador, en qualsevol format, te'ls converteixen en àudio. De manera que el nano, per estudiar aquell examen, ja no ha de fer servir la via lectora, sinó que ho pot fer per via auditiva. I amb ells els és molt més fàcil, sobretot a cursos com a batxillerat o l'ESO, que ja comencen a tenir un volum de feina important.
Una altra estratègia compensatòria són les tècniques d'estudi. Són nens que el mètode d'estudi memorístic, de repetir i llegir moltes vegades un text, no els hi serà encara menys beneficiós que els altres. I quan abans aprenguin a separar, a fer mapes conceptuals, a memoritzar només paraules claus i a fer-ho més visual, millor, abans millor ens anirà. Per tant, sempre que podem, doncs, introduïm aquesta mena d'estratègies. I anem a veure l'última part ja, que és què fem a l'escola. Nosaltres, els mestres, què fem? Què podem fer? Jo crec que a l'escola el primer també que s'ha de pensar és donar psicoeducació. No? Els mestres necessiten o necessiteu rebre informació veraç sobre què és i en què consisteix i el perfil d'aquell nano en concret que teniu a davant. I aquesta psicoeducació també és interessant plantejar-se si és pertinent explicar-ho a la resta de companys, a treballar amb, fer alguna dinàmica i treballar amb la resta de companys, doncs, l'acceptació de les diferències. Sempre jo ho demanaria abans d'explicitar que un nano té dislèxia o té aquesta dificultat, doncs ho demanaria amb ell, li preguntaria què li sembla. Hi ha nanos que han tingut una bona experiència i els hi ha agradat i han fet un treball molt maco. I l'altre gran bloc de treball que fa les escoles, doncs, són les adequacions escolars. Aquestes petites ajudes, aquests suports que podem donar a aquests nens perquè el seu rendiment millori. I us he portat aquesta imatge, que potser ja la coneixeu perquè ha donat moltes voltes. Moltes vegades a l'aula, amb tota la bona intenció, un mestre, per ser el més just possible, doncs, fa proves d'aquest tipus. No? Tots haureu de fer la mateixa prova, haureu de pujar a l'arbre. I clar, hi ha alguns alumnes, en aquest cas el peixet, que ho tindrà bastant difícil per superar aquesta prova. La idea de justícia que hem de tenir al cap, hem de saber diferenciar igualtat i justícia. Aquesta també potser l'heu vist. Igualtat seria que jo els meus recursos els distribueixo de forma de la mateixa manera amb tots els meus alumnes, arribin on arribin aquests alumnes, i en canvi seria molt més just que jo els meus recursos els distribueixi de manera diferenciada segons qui ho necessita perquè tots arribin al mateix contingut. Penso que aquesta ha de ser la idea a l'hora de treballar i en l'escola inclusiva hauria de ser aquesta, no, la idea. Quines adequacions que podem fer, no? A classe ens he posat unes quantes. Per exemple, no forçar a llegir a l'alumne en veu alta si ho passa malament, si el nen no ho passa bé i si no li importa, cap problema. I, a veure, aquestes adequacions són idees, són consells, coses que a nosaltres se'ns acudeixen amb el que anem veient en el dia a dia. Però jo crec que vosaltres les heu de fer vostres, el mestre l'ha de fer seva, ell és el mestre qui coneix l'aula, les possibilitats i els recursos que té i quines són les activitats i dinàmiques que fa i què és el que pot modificar i què és el que no. La idea és no forçar-lo a llegir en veu alta perquè ho passa malament, però si això no es pot evitar perquè entra dintre del currículum i ho hem de fer tots, hem de llegir tots en veu alta pel que sigui, potser simplement dient-li, mira, Pere, tu llegiràs aquest trosset aquí, vés-te'l preparant. Només amb això el nano ja baixa l'ansietat i ja li és molt més còmode d'aquesta situació. El tema de les lectures obligatòries, ara últimament m'estan explicant mètodes i estic veient mètodes molt xulos en moltes escoles, però a vegades es cometeix una tasca feixuga i que acaba llegint-se el pare el dia abans de l'examen tot el llibre i li expliquen al nen i el nen ho vomita i això està molt lluny de l'objectiu, que l'objectiu és fomentar l'hàbit lector i fomentar el gust per la lectura. Llavors, intentar valorar quines opcions hi ha dintre de l'escola perquè això no es converteixi en una tasca feixuga. Ja pot ser ajudar-lo a triar el llibre o que el nen porti el llibre de casa, utilitzar llibres d'editorial Lectura Fàcil, que no sé si la coneixeu, que és una editorial que el que fa és fer adaptacions de clàssics o de llibres no tan clàssics, fa adaptacions que són més llegibles per a aquests nanos, pel tipus d'estructures de paraules que utilitzen i pel format. I a l'hora d'estudiar,
ajudar-lo especificant molt bé què és el que entra a l'examen, no perquè no pugui arribar tot el contingut, sinó perquè els recursos i el temps que el nano dedica, el dediqui allò més rellevant. Si us hi fixeu, abans quan hem vist la Júlia i la Nayara, la Nayara dedica molta més estona a l'hora de llegir, i la tarda és finita, o sigui, té un límit de temps. És molt millor que aquest temps que dediqui el dediqui allò més rellevant que no que el dediqui a coses més superflues. I en aquest sentit hi ha escoles que fan servir un mètode molt xulo, o a mi em sembla fàcil de fer i em sembla visual, que és un semàfor. I marquen en verd allò que és super rellevant per l'examen i que t'has d'estudiar sí o sí, en groc aquells continguts que si et dona temps i tens temps, també els pots treballar o també te'ls pots estudiar, i en vermell allò que ni mirar-t'ho, aquells peus de pàgina o aquell, allò que no fa falta ni que et miris. Més cosetes. Doncs no penalitzar les faltes d'ortografia de forma sistemàtica. Penseu que aquests nanos es troben amb un desavantatge davant dels altres si els anem restant punts per les faltes. Perquè de forma sistemàtica, per molt que hagin estudiat, els hi traiem punts en l'examen. Llavors es pot pactar amb ells doncs, quines errades es penalitzaran, quines no, què ha de revisar. Es pot fer d'alguna manera una mica més... Més laxa, més flexible, perquè, o bé no penalitzar-li directament, perquè penso que, és el que us deia abans, ja tindrà recursos per fer-ho, per compensar-ho. Després, amb el tema de la llengua estrangera, clar, si són nanos que no tenen assolit la correspondència grafema-fonema o l'ortografia en la pròpia llengua, amb la nostra, que, i el català i el castellà, que són llengües pràcticament transparents, normalment quan afegim un anglès, un francès, que són llengües doncs, més opaques, els hi tripliquem la dificultat. I és molt difícil que acabin hi ha nanos que ens sorprenen, però que acabin interioritzant l'ortografia en aquestes llengües. I el que ens trobem és que acaben odiant l'anglès, acaben odiant, doncs, rebutjant aquesta segona llengua. Per tant, és molt més fructífer si prioritzem la part oral, si prioritzem que aquest nano sigui hàbil a l'hora de construir una frase o explicar, que sigui capaç d'anar-se'n al supermercat o a comprar-se un gelat en un viatge d'estudis, i no exigir-li aquesta precisió escrita tan precisa. A vegades el que hem fet alguna vegada, i sol funcionar també, és que seleccionar un vocabulari clau de cada tema, 3-5 paraules, que aquelles sí o sí les ha de saber escriure, i la resta obviar-les. Reduir les còpies innecessàries. Tipo, cada vegada es fa menys, però encara m'hi trobo. Tipo els recuerda, no? Aquells requadres. Has de copiar això i després fas l'exercici, o copiar l'enunciat i després fer l'exercici. Clar, penseu que quan el nano ja ha fet aquesta còpia, quan arriba a resoldre l'exercici està esgotat, ja no saps si estàs parlant de sinònims, d'antònims o de la vocal neutra, no sap resoldre. És molt millor que vagi directament i que focalitzi els seus recursos cognitius a l'hora de resoldre la tasca i entendre què m'està dient aquell exercici. Facilitar, clar, quan som més grans ens trobem que els hi costa molt d'estar prestant atenció al mestre a la vegada que escrivint i prenent apunts, i o bé no s'assabenten del que està explicant el mestre, o bé aquells apunts són inservibles i no els serveixen per estudiar l'examen. Llavors, una mesura que els sol ajudar és facilitar-li els apunts o d'un mestre o d'un company. Si és del mestre i els pot tenir prèviament i ell va completant, molt millor, li és molt més fàcil. I ja us n'he parlat abans, potenciar l'ús tant a l'aula com a casa d'aquests recursos tecnològics, com per exemple els lectors informàtics. Hi ha escoles que els nanos els exàmens els fan amb un portàtil i uns auriculars, de manera que obviem o podem eliminar aquells errors per manca de comprendre un enunciat, que moltes vegades els hi passa. Us he posat aquí dues empreses que tenen programes d'aquest tipus. Penso que ara n'hi ha més, però amb aquests dos nosaltres hem treballat i ens semblen correctes. I aquí us he posat un exemple del d'abans, no? De reduir les còpies. No sé si es veu massa bé. En aquest, això és un examen de quart de primària d'una escola d'aquí de Barcelona, on primer han de fer un dictat, pel meu pare és una mica llarg, però bueno, un dictat, és igual, deu ser adequat al curs, i el següent exercici diu: copia el text següent substituint les paraules subratllades per un sinònim,
i les, bueno, o per un antònim. Clar, aquí el concepte és treballar sinònims i antònims, que em sembla la mar de correcta el contingut que tens en aquest examen. Però si el nen o la nena ha de tornar a copiar el text, és una tasca bastant feixuga i es cansa. No? És molt, molt millor que ho poguéssim fer d'una altra manera, directament doncs no copiar el text o només les paraules. Important assegurar-nos que han entès correctament les preguntes dels exàmens, passar per allà, supervisar, veure que són nens que a la lectura els hi costa. Potser fan primer una lectura superficial i tornar-se a llegir l'enunciat es fa una mandra brutal i no ho tornen a fer. I continguts que se sabien doncs no els poden, no ho poden demostrar perquè no han llegit bé l'enunciat i han contestat qualsevol altra cosa. Si et pots passar per allà i dir-li, no, torna't a mirar això, o estàs segur que aquí et demanàvem això, o fixa't que aquí et demanàvem els antònims, fixa't que aquí et demanàvem una altra cosa. No estàs xivant, entre cometes, el contingut i li estàs ajudant a disminuir que aquestes dificultats lectores li repercuteixin en el seu dia a dia. Donar-li més temps sempre que ho necessiti, o a vegades es pot plantejar de fer l'examen en dues parts, o donar-li una segona oportunitat oral, no? Agafar-lo després, perquè ja entenc que a vegades no es pot en el moment, però agafar-lo, escolta, aquí què em volies dir? Què em volies dir? Què volies explicar? Explica't millor. Evitar treure'l de l'estona del pati, perquè clar, llavors seria com un càstig per ell, no? I necessiten, igual o més que els altres, esvergir-se i descansar una mica. Val, important, crec també donar més valor al que ens està intentant dir, al contingut, que no pas a la forma en com ho està dient. O sigui, ja us he explicat abans que els hi costa trobar la paraula o que a vegades tenen dificultats per accedir al lèxic. I en cursos, quan comencem ja a parlar d'adjectius, preposicions, o per exemple en exàmens on podem estar, on s'han de saber doncs, els ossos, els bueno, parts del cos, això els pot costar d'abocar en aquell moment en què els estem demanant. Llavors, doncs, intentar tenir en compte que això pot estar succeint i tenir-ho en compte i no penalitzar-los per això. Us he posat aquí un exemple. En aquest cas, diu, se li presenta un carnet de lectura i li demanen que escribe su presentación a partir del carnet de lectura siguiente. I aquesta nena en qüestió ha entès que havia fet tu presentación. I, clar, la resposta és no l'has entendido i és cert, no ho has entès i no ho has fet bé. Però, clar, aquí l'estem penalitzant per aquestes dificultats en la lectura que té. No costa res tenir en compte que segurament li passarà això i passes pel costat, escolta, que has de fer una presentació, que has de fer d'aquest nen, no la teva, o agafar-la un altre dia. I aquí hi ha un altre exemple que diu, escriu, aquest és un nen que portava jo de reeducació i ell sap perfectament, havíem treballat milions de vegades el redactat, sap què és la introducció, sap què és doncs, el nus i el desenllaç, i en aquesta pregunta li demanen que escrigui quina part de l'estructura d'una narració correspon a cada una dels objectius o les idees que posa més avall. I no ho va entendre. Segurament jo crec que no va llegir l'enunciat i directament va llegir doncs, la part que està més redactada. I clar, diu, on es narra el final de la història i la resolució del conflicte pot ser un final feliç o trist. Aquí s'esperava que contestés doncs, el desenllaç i ell doncs, va dir, doncs, trio que és feliç al final, i va posar això, però no ho ha entès. I aquí un exemple de què podem fer. No? En aquest cas, li parlàvem sobre les garotes i les meduses i la mestra no, va passar pel costat, li va dir ella en veu alta i ho va escriure ella. I així va poder comprovar que aquest nano sabia el contingut d'una altra manera que no fos mitjançant la lectura i l'escriptura, que això no el beneficia. I molt important plantejar, posar-te al costat del nen i plantejar-ho com que formeu un equip, tu i els mestres, no? O sigui, ell i els mestres. Posar-se al seu costat, ressaltar els progressos aconseguits per poc i petits que siguin, vigilar no, els comentaris que fem en els informes o en veu alta, que a vegades no ens n'adonem i acabes fent comentaris
que potser per tu no són rellevants, però el nano es pot sentir ferit. L'objectiu final de totes aquestes adequacions és equilibrar la balança. I amb això em refereixo a si en els nens lectors normals habitualment els resultats van més o menys d'acord amb aquell esforç i dedicació que han destinat, que amb els nanos amb dislèxia sol estar molt desequilibrada aquesta balança. I per tant, per això intentem, o aquest seria l'objectiu, no? Intentar equilibrar aquesta balança entre els seus esforços, entre la dedicació i els resultats obtinguts. Que és molt important que tot això ho fem, i és factor de bon pronòstic, que tot això ho fem de forma coordinada, tots, família, escola, especialista i nen, que sentim que estem dintre del mateix equip, que el que li estan demanant des de l'escola també ho puguin demanar des de casa, i que si a l'escola estem treballant els plurals i li estic exigint plurals, que l'especialista, si és que hi va, i la família també i li exigeixin els plurals, i el nen sàpiga que a mi ara m'estan exigint els plurals i després vindrà la R doble i després vindrà, no? I que tots anem en la mateixa línia. I els estudis ens diuen que això és factor de bon pronòstic i de bon desenllaç. En conclusió, vinga, qualsevol intervenció que apliquem davant d'un nano amb dislèxia, en qualsevol dels tres àmbits, ha d'estar basada en l'evidència científica. Les adequacions a l'aula són indispensables per a aquests nens, són com unes ulleres per un miop, o ens hem de prendre així. És recomanable que estigui recollit dintre d'un document per escrit el pla individualitzat, o el que ara es diu pla de suport individualitzat. I principalment han d'anar dirigides a donar-li més temps, a tenir en compte que la via escrita no serà òptima per a aquests nens i no és el més fàcil per a ells, a no penalitzar-los l'ortografia i vigilar aspectes més relacionats amb la seva autoestima i amb el seu autoconcepte. I de manera coordinada amb totes les persones o membres que intervenen en aquest, amb el nen. I res més. Fins aquí. Espero que us hagi agradat. Ara em direu el què.